Arranca el Clec Fashion Festival, que és un encontre on hi ha talent, cultura, moda i una miqueta de tot, eh? Gastronomia, també. Això també molt bo. I allà tenim a la nostra companya Ainhoa Maggi. Què ens contes, Ainhoa? Hola, Ainhoa. Xema, nosaltres ja estem ací al Clec Fashion Festival i com podreu veure, jo ja m'he posat el tratge perquè vaig de color blau i de color blanc perquè són els colors del cel dels pols, perquè esta edició del Clec Festival està dedicada a la sostenibilitat i a l'emergència climàtica. El Clec és un festival que el que vol és potenciar i donar visibilitat als dissenyadors emergents valencians d'ací del territori valencià. Però també tindrem dissenyadors de la talla d'Agata Ruiz de la Prada o Dolores Cortés. De fet, ara mateix comença en uns minuts la desfilada de Dolores Cortés, però ella ens ha volgut concedir un ratet abans de començar. Dolores, conta'ns, què veurem en la teua desfilada? Bueno, en esta desfilada, esta colecció que presentem així, és una colecció que està inspirada en Bali, però vull aclarir-me que no està inspirada en el xarou i els vestits que porten, en la forma de vestir en Bali, sinó que està inspirada en todo lo que es el ambient, la filosofia, la forma de vida, de respecte al mig ambient, de tindre verdadera cuidado per tot el que n'hi ha, per lo que te rodeja i per tu mateix. Està inspirada en això, però al mateix temps en els colors, en la vegetació que n'hi ha allí. Són unes illes fantàstiques. Li se diu a Bali, li se diu la isla de los dioses, perquè és un paradís total i absolutament. I això segons la inspiració de la nostra col·lecció. I bueno, m'han contat que no és la primera volta que vens al Clec Fashion Festival. Hombre, jo sóc veterana, no sols en el Clec, sinó en moltes coses ja en molts desfiles. I este festival que potencia aquests dissenyadors valencians emergents, per què és tan important això, donar-los visibilitat? Bueno, jo penso que tots hem començat alguna vegada en algo, en la nostra professió, en la nostra il·lusió, el que siga. Entonces, el apoyar als que comencen, la veritat és que jo crec que és interessant. És que ja fa anys que estem allí, pues, un poc es potenciem, anem en ells, i a més jo tinc gent treballant en nosaltres que també hem començat de disseny i de tot això. I bueno, esta edició que està dedicada a la sostenibilitat, el sector de la moda és el segon més contaminant del món. Què opines que estiga dedicat a això? Bueno, la veritat és que jo opino que està bé el dedicar i el que tinguem cuidado per totes aquestes coses, però el que vull dir-te és que això és algo poc general, o sigui, ho tenim que fer en tot. Mira, nosaltres des de fa més de 20 anys tenim la certificació Ecotex, que és per veure tots els processos que porten tot el que nosaltres utilitzem i els nostres proveïdors. I la certificació se renova cada any i seguim renovant-la. Però, a més d'això, perquè clar, el contaminant zero no existeix en res. El mateix que no existeix tampoc, no n'hi ha res que no engorde, doncs en aquest cas també. El que tenim que fer és minimitzar això al màxim possible. I no sols és minimitzar, diríem, el que tu utilitzes o inclús el que tu recicles, sinó que una cosa que per nosaltres és molt important i de fet ho practiquem des de fa molts anys, és que no fem productes de posar-te'l i tirar, sinó que el que fem nosaltres té una... Roba que dure, roba que dure. Dura en tots els sentits, dura per la seva qualitat, però també inclús per el tipus de models que fem, o sigui, que poden ser realment que es pugues portar diverses temporades i que estigues en moda també. Moltíssimes gràcies. Ja ho sabeu, companys, durant tota la vesprada d'avui i durant tot el dia de demà podeu vindre a visitar el Clec Fashion Festival, on no només anem a trobar moda, sinó també tallers de cuina, concerts, DJ i de tot, de tot. I, per cert, m'han xivat que el pròxim dilluns anem a tindre en el nostre plató, en el plató de Som de Casa, a Miquel Suay, que és el creador d'este festival. Així que, si em permeteu, jo me'n vaig amb Dolores, perquè jo no vull perdre'm el seu desfile. I tant que sí, que talent el que té Dolores Cortés, quins trajes de bany tan fabulosos que fa, comporta l'herència de sa mare, quin talent.